Alternativa és una entitat que es va crear l'any 86 i des de llavors treballa específicament amb pobles indígenes en el camp de la cooperació i en el camp de l'educació pel desenvolupament, fent especial èmfasi en la difusió i en la incidència social i política per defensar una mica el que són els drets reconeguts dels pobles indígenes i donar suport a les seves organitzacions, principalment a Amèrica Llatina. Estem desenvolupant un projecte amb el suport de l'Ajuntament de Barcelona que tracta sobre els drets de comunicació, diguem-ne, dels pobles indígenes. Treballem en coordinació amb la Coordinadora Latinoamericana de Cine y Comunicación de los Pueblos Indígenas, que es diu CLACPI, i amb ells ja hem fet 3 edicions d'una mostra de cinema indígena. Aquest any estem preparant la 4ª, amb el suport de l'Ajuntament. L'objectiu una mica d'aquesta mostra és reivindicar el paper que tenen com a protagonistes, com a creadors de missatges des de la mateixa concepció, realització dels seus missatges audiovisuals dels pobles indígenes. I llavors a Barcelona tenim l'oportunitat, amb aquesta mostra, tant de visualitzar aquests treballs documentals, també parts de ficció o d'animació, i de rebre la veu d'aquestes persones que convidem per acompanyar les pel·lícules en diversos formats, sigui cinefòrum, sigui conferències, entrevistes a mitjans de comunicació, etc. Vamos a la marcha. Nos vamos. Vamos. Además yo conozco, ¿no? Vamos. Le vamos a hacer el camino, le vamos a traer movilidades para que así puedan transportarse ustedes.